Bé, gràcies a tothom per estar aquí avui i per la bona rebuda que he tingut aquests dies i que ha estat impressionant. Jo estava allà dalt i jo crec que la gent que per timidesa o per no voler interrompre no ha gosat dir-me res, però jo, tot i que potser no us ho creieu, sí que anava sentint cosetes, no? Des del control i m'anaven comunicant, en plan, ostres, està endavant, no? I crec que la gent ho aprecia. I sobretot voldria que sapiguéssiu que, tot i que és la meva feina i és una professió i és una comanda, per així un encàrrec, sona una mica tòpic, però cada vegada jo poso amb la pell com si l'hagués de veure cada dia. I amb tot el respecte cap a la gent que el veurà cada dia, vull que quedi el millor possible, no? El millor que les meves mans poden donar. No? Que sapigueu que ho he fet amb tot el carinyo i amb tot l'esforç que es mereix, perquè sé que és un edifici important, és un poble entranyable i maquíssim, i volia deixar alguna cosa a l'alçada de la gent i del carinyo que m'han transmès. Voldria agrair al Ferran, sobretot perquè va ser la persona que va iniciar aquests contactes, com he dit, però també a tot l'equip de l'Ajuntament, etc. No em voldria deixar ningú, prefereixo no dir noms. Dic la primera persona que em va contactar, però ja sabeu que he rebut un escalf molt maco. I voldria dir una mica sobre l'obra, sobre la fotografia escollida. Jo em baso normalment en fotografies d'arxiu, fotografies antigues, no? Aquelles fotografies que coneixem que molts de nosaltres tenim, tot i que en aquest cas es tracta d'un fotògraf professional, però normalment treballo en fotografies que tots nosaltres podem tenir a la capsa, allò de sabates, allò guardado dels hàbits o dels regalos, etc. El que passa és que no qualsevol fotografia serveix, no és a part fet d'agafar una fotografia antiga i pintar-la en gran, això ja té sentit, ja és maco, etc. Aleshores, quan em van donar l'ocasió d'endinsar-me en l'arxiu de l'Alfons Güell, una selecció que em van enviar, aquesta ja em va cridar molt l'atenció, no? Primerament per aquest diàleg que es crea entre aquesta rotllana més dinàmica, no? Aquesta dansa més arrelada en la cultura catalana, que és un símbol per tots, que és una molt bona metria, i alhora també amb la gent, no? La gent que està mirant, la gent que està més aquesta quietud potser de la part dreta, no? Aquesta espècie de xiu-xiuenys, aquesta espècie de aquesta gent que representa totes les edats, tota la diversitat, i de fet amb aquesta dansa, no? Que a part d'aquesta arrel de la cultura catalana, a mi el que m'agradava també és que és una dansa quasi que es veu reflectida també en altres cultures, aquesta dansa circular, no? I aquesta dansa democràtica, on s'intercanvien, no? I tant és si no hi ha jerarquies, poden estar mesclades, ja veieu, no? Noies amb noies, homes amb homes, no hi ha uns passos a seguir, tot és benvingut, no? I crec que era una bona representació d'aquesta unió, aquesta força popular i aquesta diversitat que per mi, metafòricament, em servia per explicar això, no? La unió i una mica el tirar cap endavant i i l'aigua, exactament. Com veureu, sembla millor potser pintar que no parlar, també impressiona una mica, com veus, tothom esperant algunes paraules, però si algú té alguna pregunta també me'l pot fer ara o m'ho pot fer després, i jo no me'n vaig ja corrent, i tot demà encara estaré per aquí fent fotografies i recollint el material, però si algú té ganes de dir alguna cosa o a part de potser explicar alguna anècdota que ja me les han anat explicant, no? De gent que s'hi reconeixia o que fins i tot formaven part de la fotografia, que per mi això era un moment molt especial. Com ja hem dit, és una imatge que pretén representar a tot el poble, no es tracta d'un retrat concret, no ho faig amb vocació de destacar
unes famílies per sobre d'altres, per entendre. Jo crec que ja ho entenem. I bé, crec que més o menys ja hem dit tot. Gràcies una vegada més per la vostra atenció. I bueno, destacar la mirada al fons, perquè també pot sonar banal, però aquesta fotografia en particular té molt de cinematogràfic. A mi m'encanta el cinema i crec que aquest enquadre, no? aquesta manera d'enquadrar l'escena és bastant moderna i bastant arriscada, no es centra només en l'abans o amb la gent. Aquí hi ha una tria molt interessant del quadre i crec que això també, exacte, podria donar-li el valor també al fotògraf original, com veieu. He afegit una petita nota de peu d'obra per no portar-me tots els mèrits, perquè posa inspirada perquè he fet algunes petites variacions, ja sigui pel format de la façana i evidentment perquè no es tracta de fer una obra hiperrealista, però el que és important sobretot és que es destaqui també la persona que va fer la fotografia original. Gràcies. No marxis. Bé, moltes gràcies, com dèiem. Anàvem a fer una inauguració amb una cinta, però se'ns ha oblidat la cinta. Si algú té una cinta, doncs... Sí? No sé algú està en cinta. Hola. No, en cinta sí que hi ha gent, però no volem en cinta ningú. Nosaltres tenim una cinta. Tenim el poder. Vale. Doncs un aplaudiment pels... Home, si teniu la cinta, ens la podeu deixar per fer una mica... No és el dels quatre barres, però és el verd de l'esperat. Oita, mira, farem una cosa. Sí. Sí. Però ja que és una fotografia del Bòsfor, que a més representa tot el poble, a mi m'agradaria que aquesta cinta l'aguantessin aquesta part del poble que està aquí. Per tant, m'agradaria que tots els que volguéssiu, vinguéssiu aquí i anem aguantant la cinta i després la tallem. Què us sembla? Ja tothom diu sí! Val, doncs ara quan més siguem, perquè també el resum és que nosaltres som poble. Vinguem d'on vinguem, doncs som poble, perquè aquí fem poble i una mostra és aquest festival, aquest mural i la gent que està aquí, que ha col·laborat i ha tingut una idea. O sigui que tothom que sigui poble, que vingui cap aquí, agafi la cinta i... Sí, veniu. La quitxalla, la no quitxalla... La quieta. Has de venir. Sí, és com estirar, és com allò d'estirar la corda. Sí, vinga, cap allà hi ha la Maria. Tolo, posa't més cap allà, carinyo. Ja sé que és molt guapo, però hem de... Això, que quedi una mica de cinta. Vinga, pomades. Maria Calvo, si m'agrada. Vinga, només siguem... Vinga. Aquí, ben agafadets. Molt bé, podeu mirar el públic, perquè, escolta, ells s'ho perden, què diuen? Molt bé. Tingueu l'activada però no jugueu a la corda. Ara que estem aquí, demanaríem a la Maria, sisplau, Maria, vine a tallar la cinta en nom de tot el poble. Mira. Calla. Queda inaugurat el mural. I aprofitem per dir a l'Ajuntament que en pot fer molts més com aquests, que quedi clar. Doncs queda inaugurat el mural i la festa continua i encara continua el Festival Sense Portes. Gràcies per venir i gràcies per ser poble.